Bé, aquesta exposició és una exposició panoràmica de tota l'obra, vida, trajectòria del FEM. És a dir, s'hi poden veure obres des dels seus inicis fins al final de la seva carrera. Un tast del que és la seva gran producció. És un tast molt petit, té una producció molt petit. De fet, aquí no hi ha una quarta part del que ell va arribar a publicar. Tenint en compte que feia 2 o 3 vinyetes, inclús 4 diàries, hi ha una quantitat de material encara guardada als calaixos. Pensa que ell va ser dibuixant al diari Avui, que ara és el Punt Avui, durant gairebé 30 anys. Durant aquests 30 anys va publicar una vinyeta cada dia, són 365 vinyetes per gairebé 30 anys, però és això que dius tu, no n'enviava una cada dia, sinó que enviava diverses vinyetes cada dia. Per tant, hi ha una col·lecció enorme de dibuixos que queda, que és aquest patrimoni que queda, de la qual aquí sempre ve una mostra dels últims anys, que no són vinyetes de qualitat, i si haguéssim posat vinyetes de fa 10 o 20 anys, és veritat que a vegades es parla de coses que la gent vol dir. Aquest personatge qui és, el que està passant, però les vinyetes de qualitat s'entenen. En canvi, les altres vinyetes mostren tota aquesta panoràmica, no? Hi ha tota l'època del Jueves, hi ha dibuixos del Papus, hi ha dibuixos del Balón, hi ha dibuixos de les diverses publicacions per les quals han anat passant. Bé, en aquesta exposició tenim la sort de veure uns dibuixos que no s'han vist mai abans en cap exposició ni pràcticament en cap publicació, perquè són uns dibuixos que en Fer va fer quan era molt jove, quan estava estudiant al seminari, i de fet no es van arribar a publicar en grans publicacions. Els dibuixos que ell va fer són 15 anys i que no els ha vist pràcticament mai. Els van trobar en una carpeta, ens va semblar molt interessant poder-los ensenyar, i és pràcticament la primera vegada del món que es poden veure. Fins i tot no estan firmats com han fet, els firma Haf encara, no? José Antonio Fernández. Sí, perquè el pseudònim de Fer li va posar el Jaume Peric un dia que el van a veure i li va ensenyar aquests dibuixos i com diria, no? Com et dius? I ell va dir, me llamo José Antonio. José Antonio. I el primer apellido Fernández, Fernández. El segon Fernández, firma Fer. I a partir de llavors va començar a signar com a Fer. Clar, aquests dibuixos són molt primitius dels seus començaments i no sé realment si van arribar a ser publicats. Jo em sembla que ell, no sé si aquests o uns de similars, els havia publicat en una revista que feien els dominics, perquè ell va estar estudiant els dominics, que de fet quasi va acabar sent un capellà també, però va sortir, va deixar-ho a temps, com si diguéssim. Vam guanyar un dibuixant i vam perdre un repartidor d'estils. No, l'interessant és que l'estil ja té a veure amb el seu estil de personatges, de nassos, però és molt diferent de l'estil que després va desenvolupar. I estan molt influenciats per un dibuixant americà que feia un personatge que es deia el Padre Justin, que es publicava precisament a les revistes que ell llegia al seminari. Llavors tenen aquesta influència americana, francesa, també en el fons són d'un segal de 15 anys, no? Bueno, és una bona oportunitat per conèixer els començaments de Fer. I hi ha algunes tendències que ell farà, que són referències sempre a temes històrics o a temes literaris o fins i tot bíblics, evidentment, perquè tractant-se de capellans i això, però sempre hi ha referències literàries, que és una cosa que tindrà al llarg de tota la seva carrera. A mi el que em sorprèn és això, no? Hi ha de bon començament el tema nassos, no? I això és una cosa que ell sempre va... És clar, va començar allà després a arrodonir, no? I són més allargats, els nassos. Aquests dibuixos per això són molt semblants. Els nassos creixen una miqueta més que els que va començar a publicar. Ell quan va començar a publicar la revista Matarratos l'any 1970 i el diari La Premsa l'any 71, els seus personatges són més semblants a aquests que els personatges que nosaltres ara coneixem del Fer, que són aquest típic nas gran, amb els peus també grans, però el cos molt abotifat. Però aquí els peus ja són una miqueta també grans, també, nas i peus. Jo crec que és bastant representatiu, del que va arribar a fer. Sí, a més es veu també a l'inici les obres en blanc i negre, quan la tècnica era paper i tinta, i després de seguida va trobar el gust de posar color a l'aquarel·la, no? Li van ensenyar el Gini i el Quimi. Sí. Ell sempre ho deia. Em van ensenyar el Gini i el Quimi a donar color. I de fet, tractava l'aquarel·la com
La veritat és que sí, que tenia un domini de l'aquarel·la. El que passa que el seu estil de dibuix, ell sempre deia que no sabia dibuixar, que dibuixava cagarritos. Feia broma amb el Gin i el Raf, deien que els dibuixos del Fer eren cagarritos, perquè hòstia, el Gin i el Raf eren dos talents enormes del dibuix. I llavors el Fer feia el seu ninot, però la veritat és que el dibuix del Fer és molt personal, però no és un mal dibuix, perquè quan veus un dibuix del Fer tu pots dibuixar un cotxe, tu entens que és un cotxe, si dibuixa un arbre, tu entens que és un arbre, i si dibuixa el Jordi Pujol, l'Aznar, el Rajoy o el Trump, identifiques el personatge. No és gens fàcil fer-ho d'aquesta manera i amb un estil de dibuix tan personal, tan particular. Jo crec que he dibuixat en multituds. Sí, és veritat, molt detallista, molta paciència per dibuixar tots els detalls de molts personatges. De fet, una pàgina potser del Jueves o Soldadets, hi havia una setmana que hi havia 400 soldadets allà dibuixats, i una paciència i l'home, i li agradava dibuixar multituds. De fet, li agradava dibuixar, li agradava centrar-se en dibuixar, i amb això lliga d'alguna manera amb la tradició catalana de dibuixants de Piso, per exemple, que era un gran dibuixant de multituds, com a dibuixants. No tenen res a veure, però sí que hi ha un fil que d'alguna manera els uneix, no? Que dibuixava aquells pòsters, aquells desembarcaments de soldats, o quan va fer aquell pòster de Miguel Ángel Blanco, no va tenir molts problemes. De fet, va rebre amenaces, perquè va dibuixar la societat basca llançant al mar, no? Tota una colla de tables, no? La frase aquella de Galobarra, estan fent represent al mar, i va costar una que altra amenaça, i va costar. Sí, jo he vist això, una carta de casa seva, hi havia el pòster i hi havia Quixot, el volador, puta, de tot. És a dir, és gent que no entén que l'humor dona la volta a les coses, que s'agafen les coses molt literalment. No? Però és que ell va ser molt crític, fent humor. O sigui, se'n diu molt de l'humorista amable, però era molt crític. Una crítica que feia sempre amb molta intel·ligència, amb molta càrrega cultural, per tant... No tenia la mala llet que ni era tan ferotge, probablement, com podia ser el Jaume Bric, però realment no deixava el títere sin cabeza. Sí, era una fotera a la dreta, era realment denunciar tot allò que no li agradava, tot allò que l'envoltava, ho denunciava. El que passa que feia una minyeta amb un color, et treia tan colorit, aquests nassos, que el feia dibuixar amable, però que no ho era, realment. De fet, quan ell participa en la pel·lícula que va fer el SAC, que és Històries d'Humor i Massacre, que és la primera pel·lícula d'animació per a adults que es va fer a Espanya després de tot el parèntesis que és el franquisme, que la pel·lícula es va fer quan Franco encara estava viu, que es va estrenar quan Franco va morir, i participen el Star System del dibuix d'humor d'aquell moment, i hi ha el Manuel Vázquez fent de professor Cabretas, fent una paròdia de Walt Disney, no? Però després hi participa en l'Òscar, va, Xula, Xumé, Badic, Vallès, i el CEP. Però en Vallès no sortia, finalment a la pel·lícula, em sembla. Llavors, el DVD sí que hi ha la història de Vallès, sí. El DVD? Sí, el DVD, El Vallès sí que l'he vist, però la qüestió és que de totes aquestes històries, l'Òscar és més costumista, Badic fa uns quants gags, uns esquetxos curts, però la història del CER està feta l'any 75, 76, 77, i la pel·lícula s'estrena al 78. I el curtmetratge de la història que fan fer t'explica la mort del Franco. Mentre el Franco estava aquí, el franquisme estava debatent a veure si això es convertia en un país així o així. I t'explica que hi ha un tio que està traient la sang, o sigui, un dictador que està traient la sang del seu poble per mantenir-la en vida. És a dir, és brutal. És un curt d'allò més demolidor. I va passar la censura. Per què? Perquè fent el truc aquest de la història està situat a l'edat mitjana. Hi ha un comptes de senyors de policies gris, guàrdia civil, de Franco, surten uns soldadets, però s'entén perfectament de què està parlant i és completament demolidor. No? I això és tota una altra constant a l'hora del fer. És a dir, ell és demolidor,
però és capaç de vestir una pàtina intel·lectual, literària, amb referències que són cultes o que són subtils i que fan que aquesta crítica no sigui dura, ferotge, agressiva d'entrada, que ho és quan ets capaç d'entendre les referències, però no quan la veus d'entrada, que és simpàtic, però després, pam, s'encertar. Sí, perquè poques persones, com ell podia dibuixar amb l'Abascal, tipus Hitler, ja hitleriano, i el feia de tal manera que la gent no podia veure la seva aquell muntet, perquè clar, el traç, el color, oi, quin dibuixet més simpàtic. Escolta, te l'està presentant com... De fet, una de les coses que aconsegueix en Fer sempre, i ho ha buscat al llarg de tota la seva trajectòria, és la complicitat amb el lector. Una complicitat que aconsegueix sempre amb aquests guinyos, amb aquests jocs de referències, i se't guanya, no? Quan tu entres en el seu rotllo, quan entens què t'està explicant, ja hi ha un seguit de coses que són a l'escala Hitler, no l'ha dibuixat una vegada per un acudit concret, sinó que ja apareixia sempre en l'uniforme d'entrada. Era més del gran dictador, com si diguéssim un Hitler de paròdia, de bufó, pràcticament, que no pas un Hitler agressiu, però és Hitler, en el fons, no? Però ho feia constantment, és a dir, si dibuixava aquest personatge ja ho feia d'aquesta manera, com a vegades altres personatges els posava en una altra situació, i això va crear aquesta referències que el lector és capaç d'identificar, reconèixer, i que quan ja va a buscar la vinyeta, abans de veure la vinyeta, el lector ja està esperant que et dibuixi aquestes coses, no? Ja espera, això és una complicitat brutal, hi ha autors que no són capaços de tenir aquesta connexió amb el seu públic, i en Fer aconseguia, buscava, però aconseguia aquesta magnífica connexió. Patia molt la censura. Sí, perquè últimament també li tiraven enrere acudits que ell volia emular i no ho deixen. Sí, això ha estat present allà de tota la seva obra, va començar a publicar quan Franco era viu, va publicar en els difícils anys de la transició, va publicar després, però la censura directament a través del mecanisme de la censura o indirectament a través d'interessos econòmics i polítics. La censura sempre ha estat present al seu darrere, no? És quan tu tens intenció de ser crític o la intenció de ser client, no? Costa. Però ell la va sortejar, jo no conto que li hagués quedat res per dir. La censura és quan hi ha una cosa que no pots dir de cap manera. Jo penso que el que ell volia dir va trobar maneres de dir, no hi ha res que no podries dir. De fet, quan ell era director del Jueves, es van publicar la sàtira més brutal possible que es va fer a la monarquia a la premsa espanyola. Mai abans s'havia arribat tan lluny en la crítica a la monarquia com quan ell va ser director del Jueves. Ara, avui en dia, és molt més fàcil, hi veus vinyetes del rei a tot arreu, a tothom. Per què? Perquè abans hi ha hagut que no cap camí, no? I ell, en el seu moment, va convertir el Jueves en una de les revistes més valentes en publicar vinyetes que estaven prohibides en qualsevol No, perquè estava fet per una pell de valents. Sí, o inconscients. Inconscients també, o inconscients, per això em bueno. És veritat, la primera portada del Jueves en la qual apareix el rei no és fins ben entrat, als anys 80, és a dir, el Jueves apareix al 77 i la figura del rei, que és el cap d'estat, que és un cap d'estat que malgrat que hi ha hagut una transició democràtica, s'ha votat una Constitució, s'ha canviat el règim tot plegat, escolti, aquest cap d'estat li va dir un senyor que es deia Franco, li va dir, escolti, que continua aquest, Per tant, la figura del cap d'estat seguia d'alguna manera molt protegida, no? El Jueves, fins i tot sent molt valent, va prendre el seu temps a dintre l'interior les vinyetes, sí, que ho anaven provant cada vegada més. Hi ha vinyetes d'Alibà també a vegades que són terribles, però eren adultes, no? En canvi, hosti, el rei passa a la portada de Jueves. Jo aquest rei no ho sé, el rei el preparat, però l'anterior Campechano, de fet, crec que no hi havia hagut mai cap problema, perquè crec que em sembla, més d'una vegada havia trucat des de casa
allà l'havien tocat els veïns per demanar l'original. Tots els dibuixants tenim, jo també tinc, tots els dibuixants tenen cartes de la Casa Real que et demanen Su Majestat el Rei, estaria molt emocionat. Sí, l'original. Passes per caixa i vens l'original. En Fer explicava sempre l'anècdota de quan van anar a veure el Juan Carlos, que va coincidir amb aquella portada que va fer. Sí, que sortia a Itàlia. Va sortir el rei amb un fotomuntatge tot rapat, perquè la Carolina de Mònaco aquella setmana havia quedat rapada a les revistes del cor, van fer el rei tot calvo, posant una frase que van posar en llavis de l'Anquita, que era el líder del Partit Comunista, que deia monarquia patuquilla. I aquella setmana resulta que tenien una audiència amb la Casa Real per no sé quin tema, i clar, anaven acollonits. Sortim la setmana que anem a veure el rei amb una portada amb la qual ens fotem del rei. Bueno, em sembla, si no recordo malament, el Farcer que deia que els hi vas tirar una miqueta de les orelles perquè diu, clar, és que tota la setmana la meva dona se m'estan fotent, saps, de la portada que fotia, que un futur rapat, i aquí hi ha un cachondeo aquí, no? Un cachondeo a la Casa Real fa cada que n'hi ha hagut. Però aquesta portada no era res si la compares amb la que va fer Ibar als anys 80, quan va dibuixar l'actual rei, el Principito, entrant a fer el servei militar i dos novatos i li cremen els collons. Diu, que estan donant una novetada al Principito, no? Això va ser portada. Va ser portada. Va passar. Diu, no va passar res. I era més punyent, era més brutal aquella portada que no pas el fotomuntatge amb el rei. No ha canviat. Moltes vegades amb la vinyeta d'actualitat els problemes venen pel context, no? No és la vinyeta en si que es publica, que és més o menys punyent, àcida, sinó què passa al voltant en aquell moment concret. Hi ha una vinyeta que publicada en una setmana pot portar problemes i publicada al cap d'una setmana, un mes o no sé quan, no passa res, no queda indiferent. De fet, en Ferm també explicava, en qüestió d'oportunitat, no? Que Franco li va salvar la vida, no? Sí. Participava a la pel·lícula d'animació del FA. Sí, perquè quan va esclatar la bomba va posar allà al carrer Tallers, el Fer sempre explicava que havia tingut que anar a modificar alguna dels estudis d'animació allà on s'estaven fent, perquè si no el Fer hagués estat a la redacció aquell dia. I això, Franco em va salvar la vida. Era una broma, evidentment, però... Sí, evidentment, però bueno, però si ho mires bé, és així, no? Franco va salvar la vida, no? Mentre la dreta estava atemptant contra una revista d'humor, no? Allà al carrer Tallers, on va morir el conserge. De fet, quan expliquen, van deixar aquest bomba al conserge perquè el pogués a la redacció i perquè es va entretenir pel camí a parlar de futbol, va pujar a l'escala i la bomba va esclatar quan el tio encara estava a l'escala. L'escala va fer com a xamaneia i l'ona expansiva va anar per l'escala amunt, tot i que va destrossar la redacció. I va dir una persona que estava dins la redacció que va saltar per la finestra de l'ona expansiva i va caure el tòldol de rebotant, el tòldol de la botiga i va caure sobre un cotxe que va deixar planxat. El museu sempre explica que la sensació de l'explosió, que tothom es pensa que l'explosió llença cap enfora, en realitat, com que es crea un buit que expulsa tot l'aire, veu que la força és cap a dintre, perquè et xucla una altra vegada l'aire. Una cosa molt curiosa. I en Fer sempre diu que el seu despatx és el que estava al costat de la porta. O sigui, només entrar i trobar el despatx del Gili i del Fer. No? I que hauria estat allà dibuixant. Com que dibuixava aquests ninots tan minuciosos, estava tanta estona allà enganxat a la taula de dibuix, no? Hauria estat allà. Sí, hauria enganxat. I això va ser un detonant, també, perquè bona part de la plantilla marxés, del Papus marxés cap als Jueves. El Fer va quedar, i llavors es va convertir en director del Papus. Sí. I de fet, després del Papus, ell va fins a deixar una temporada al Dibuix d'Humor i se'n va anar a fer de mestre, de profe. Ell va arribar a director de Això ho l'institut. havia fet una vegada. Bueno, sí.
I no fa gaire, no fa gaire. Perquè és una educació que sempre ha tingut, no? El fet de donar classes de fet. Quan tractàvem nosaltres amb els altres dibuixants, o la gent en general, li notes que és un mestre, en el sentit en què al seu costat descobries coses, t'explicava coses, és a dir, un mestre no és el que t'ensenya el que tu saps, un mestre és el que et dona eines perquè tu siguis capaç d'aprendre tot el que tu pots aprendre. És a dir, el mestre t'arma, el mestre et dona recursos, et prepara perquè tu siguis capaç d'aprendre, no? I en Fer, en aquest sentit, va ser un mestre. És veritat que ell va tenir grans mestres, no? Ell va aprendre doncs, de Jim, d'en Raf, de Sim, que ha estat al seu costat sempre, però en Fer també ha estat un mestre, no? I ha obert molts camins, ha tingut gent sempre al seu costat que ens ha començat a dir, escolta, anem per aquí. I és veritat, no? Ha exercit aquest mestratge a les aules i l'ha exercit en la professió del Bocat Marí. També se n'ha renovant, sempre estava pendent de gent nova, de gent jove, aquest serà, ara comença l'àmbit, que vingui, no? Era un tio molt preocupat per les noves generacions, per la gent que comença. Fet aquí a Cornellà sempre va també recolzar molt el de còmica, una finestra d'oportunitat per nous dibuixants. Estava el cas del concurs, de qui participava, de qui hi era. Bueno, de fet, del concurs ha sortit gent que després s'ha professionalitzat. El cas del Pedro Vera. El Pedro Vera va sortir de Farruko també. No vam saber. Sí, com concurs de còmics de Cornellà. Capa Peregrina. També. Sí. En aquesta zona tenim les pàgines d'historieta dedicades a les històries fermoses. Històries fermoses és una de les sèries més importants i més llargues de totes les que van fer. Que és una continuïtat també del que ell venia fent a la revista El Papus. El castell amb els soldadets, no? Que era una representació en aquell temps, el castell representava el franquisme, no? I ell ho va continuar fent en el Juez, el que passa que d'una manera una mica més diferent, no? Els començaments. Jo que sí, destaco és que en els començaments de les historietes, abans de donar lectura, ell treballava molt amb les trames. De fet, aquestes historietes, clar, aquí podem veure com evoluciona l'estil de dibuix, perquè tenim historietes del castell de l'època del Papus, tenim historietes de les històries famoses de l'època del Jueves, en blanc i negre, i anem veient com va evolucionant el seu estil de posar comú. De fet, ell va ser molt coherent en el sentit en què fins i tot la primera vinyeta que mai va publicar a la revista Matarratos ja era un castell amb els soldadets que sortien. Sí. Es nota que era professor d'història. Sí. No, i a més van ser, tot i que sortia el castell i els soldadets, però van ser unes històries, a més, unes històries molt crítiques. Els portava a l'actualitat més rabiosa. Ell en realitat explica que això quan es va començar a publicar era en ple franquisme, evidentment durant el franquisme hi havia una enorme censura. Per evitar aquesta censura, per poder parlar de temes d'actualitat sense que li diguessin, escolta, això no es pot dir, va començar a traslladar els temes d'actualitat a l'edat mitjana. Llavors representava això que deies, el castell representava el franquisme, els soldadets eren els grisos, els pobres pagesos matxacats eren la gent del poble, i explicant històries medievals que la censura deia, no, esto habla de soldaditos, no sé què. En realitat estava explicant coses sobre el moment actual, que els papus eren més crítics i en el Jueves es van tornant més costumista, però no deixa de parlar sempre de l'actualitat política a través d'aquestes històries medievals. De fet, aquí, per exemple, en aquesta que tens aquí, els soldadets es troben un buc de l'armada americana, perquè està parlant de la guerra del Golf o del Pèrsic que va haver-hi. És a dir, sempre portava la història medieval al seu terreny. I de fet inclús els va fer posicionar en el seu moment contra el no a la guerra i va fer posicionar-se als soldadets. Res tenia que veure els soldadets medievals amb el que passava actualment aquí, en aquest país. És una de les històries famoses que han estat la història més... els personatges més longevos, no? Sí. En
En el fons, aquí ell treu la seva faceta de professor d'història. Ell es va formar com a llicenciat en història, antropologia, i va començar a fer de professor d'història, i el que feia amb aquestes historietes, en el fons, era portar la historieta al seu terreny, també un terreny que estimava i que coneixia, que era la història. De fet, en els últims anys que explicava història a alumnes d'ESO també se'ns explicava. No en tenen ni idea, però els explicava amb dibuix i ho tenien més bé, més fàcil. No? Vull dir, a vegades el dibuix facilita entendre molt més fàcilment una situació. L'altra gran sèrie que va dibuixar va ser el Puticlub, el Jueves, però aquesta està molt més acotada. El Puticlub va aparèixer només el Jueves i era molt més costumbrista, que retrata l'Espanya profunda amb uns personatges entranyables, però no deixa de retratar-los també amb cruesa a vegades i un punt d'ironia punyent. De fet, els seus amics sabien que no li podien explicar gaires tonteries perquè sortien immediatament a les aventures del Puticlub. Anaves a sopar, pagaves una targeta a la dona, et descobria el compte de crèdit de la targeta i explicaves el fet que cap d'una setmana sorties al Jueves perquè t'havia fet una historieta sobre això. I de fet, el nom d'Històries Fermoses li va posar un maquetista del Jueves que era el Sebastià Ferrer, perquè em sembla que ell no li posava nom i va ser el Sebastià, conyo, Històries Fermoses, i d'aquí va quedar. De fet, ell sempre en deia los soldaditos. A través del temps, ell dibuixava uns soldaditos que van de tenir diferents noms, perquè quan es va publicar en català el suplement del diari Avui, es deia Quina tropa, no? I quan es van publicar el Papus, seguint l'estela de l'Ibà, que també dibuixava cada pàgina, tenia un títol diferent, no? Dibuixat amb el retolador, seguia aquella escola de dibuix. De fet, per un gat peric, el gat peric és una festa on hi ha tot de dibuixats i gent que no són dibuixats del mundillo i celebrem que es dona un premi amb dibuixar una persona relacionada amb el món del món. En Fer sempre estava darrere d'això i un any que anaven justos de diners per culpa de la crisi i el gat peric sempre es donava un record, un regal a la gent que participa, que poden ser 300, 500 persones, es va estar dibuixant per cada uns quadres amb un marc, amb una tela, va dibuixar 500 per poder regalar a cada un, mesos abans, cada dia, les seves teles, i una generositat, una capacitat de treball enorme. Jo ho recordo bé perquè els gatets que tu va dibuixar em va tocar una frase que era del Jaume Peric, que era un amigo es aquel que habla mal de ti contigo. Bueno, doncs aquesta frase amb el mateix gat, dona la casualitat que el Peric em va fer un dibuix original amb aquesta frase. I després li vaig dir al Fred, has vist qui m'ha tocat? Quin gatet m'has fet? Quina frase? Dic, la versió Fred i la versió Peric. Però sí, no, és el que t'ho dic, però ho feia. I si no hagués estat això, hagués fet pedres. És que les pedres les va fer l'any a sobre, ja ho saps. Sí, hagués fet pedres. És anar a 500 pedres que hagués dibuixat. I encantat de la vida. I a més d'això, tenia temps per anar-se'n a pescar, per anar a collir tomàquet, per anar-se'n a llançar, per anar a León a buscar xoriços, tornava per fer cocidos, venir els seus amics, fotia els xigrons. Per anar a Boades. Per fer un Boades. Boades a veure Sotavinya. Sí, maracuyà, això, una cosa d'aquestes. Però sí, és veritat. Era un home, no podia estar-se quiet. I sobretot era molt amic dels seus amics. Molt. Vull dir, costava conèixer, també. Perquè era molt tímid. Perquè era molt tímid. I hi havia gent que m'havia parlat de ostres, Mossèn, era molt tímid. A més, et parlava fluix. Moltes vegades parlava cap a ella. Li agradava més escoltar que parlar, i sobretot parlar dels seus amics que no pas d'ell. Però després quan el coneixies, era el que t'he dit, era la generositat de la baix. Era, doncs, t'entregava un... I ell ho feia encantat. I quan el coneixies, per això dic que ens faltarà molt.
perquè a més era un bon relacions públiques amb el fet que ningú més que ell podia organitzar aquests sopars, aquestes trobades a Barcelona, a Madrid, a l'AFE, al Camp París que vam córrer jo, la mateixa quinta que el dia següent que estava veient llançant un bar i fent dibuixets en tovallons de paper. Haig de fer alguna cosa, haig de fer un, ja va sortir al Camp París, sempre. Però sempre pensant en els altres, sempre pensava en els altres, i sempre tenia alguna per donar-te, alguna per regalar-te, alguna per... Sí. Bueno, la intenció d'aquesta mostra és poder fer aquest petit tast de qui va ser fer, què va fer fer, i em sembla que hem aconseguit això, que qualsevol persona que vingui podrà veure els seus dibuixos i podrà intuir que darrere d'aquests dibuixos hi havia una persona preocupada pel món que l'envoltava, una persona amb una forta consciència política i social, una persona que es va preocupar també pel seu ofici, per la seva professió i per l'àmbit en el qual ell es treballava. I llavors hi ha unes vitrines també en les quals hi ha la seva obra, els seus llibres, revistes, hi ha també les seves aquarel·les, hi ha algunes obres amb diferents estats, és a dir, l'esbós, de la manera com provava els colors abans de fer l'obra definitiva. Em sembla que és una exposició petita, concentrada, però que permet a qualsevol persona que conegui en Fer, conegui la seva obra o no la conegui, descobrir, trobar interès en aquest personatge que jo penso que, ara que ja no hi és, podem dir doncs, que és una de les figures fonamentals del que ha estat el dibuix satíric, el dibuix humorístic d'aquest país dels darrers dècades. No? És una persona, en aquest sentit, imprescindible. La seva figura ha servit de pivot per moltes altres iniciatives que tenen a veure amb el dibuix d'humor. Per tant, recordar-lo en aquesta exposició. I veurà també bastant material inédit, Sí. no publicat, Sí, però això és un extra. Si trobes aquestes sorpreses, aquests regals, que podràs fer visitant aquesta exposició. Una altra cosa que té a fer és que ell era amic, molt amic dels seus amics. És a dir, una de les seves obres és una xarxa d'amistats que ha anat teixint al llarg dels anys. I aquestes amistats es poden traduir d'alguna manera també en la seva obra, perquè veiem que hi ha una part de l'obra que hem dedicat, que és petita però que podria ser molt més gran, que és dedicada a dibuixos que ell va fer d'homenatges a amics seus. El motiu normalment era de la seva mort, però també hi havia altres motius. Per altres motius, sí. Per exemple, aquest, que el va publicar quan el Jaume Marí va morir, ell sentia l'autèntica devoció pel Jaume Marí, l'autèntica devoció sentia. De fet, d'ell va aprendre no fer una notí diari, sinó a fer-ne dos, a vegades a fer-ne tres, inclús arribar a fer-ne quatre. Ho va aprendre d'ell, perquè va explicar un cop que el Jaume Marí no enviava una bitlleta, enviava dos, perquè així, el dia següent, el Marí tampoc. De fet, el Marí molta vegada, però el Marí li preguntaven de què va la bitlleta de demà? I jo no ho sé, i diu, està de conya. No, realment no ho sabia, perquè havia enviat dues bitlletes al diari, no sabia quina sortiria. I el Fer ho va agafar, això. Era com un nen, no? Jo, la sorpresa aquí, quina bitlleta sortirà demà? I quina no ho van publicar? No? Així també s'estalviava problemes, diguéssim, de censura. A vegades hi ha acudits que tu l'envies i el director diu aquest no te'l puc publicar, et truquen a les tantes de la nit, com m'has de canviar el polític, em foten a l'aire el dia, no? Llavors envies dos i, bueno, si em fotien aquest, publicar l'altre i t'ho solucionen. A més, en Fer va adoptar el gat del Paller, perquè el gat va continuar vivint a les vinyetes de Fer molt sovint. Ell dibuixava el gat i el feia parlar, prenent el testimoni al relleu de Peric, dels seus gats, no? Fins i tot també va crear el Premi Gat Peric, que és a dir, una de les seves creacions també és aquest premi que durant 25 anys s'ha estat donant als grans dibuixants d'humor del nostre país i s'ha fet per la tenacitat del Fer i perquè era capaç de reunir tot un grup de gent al voltant del premi, recordant Peric, que era un dels seus grans amics, evidentment, però hi ha grans amics, aquí veiem dibuixos que va dedicar al Gila quan va morir, el Cesc, el Vázquez Montalbán, és a dir, a gent amb qui ell s'apreciava, gent amb qui ell estimava i que en el moment que convingués doncs els feia dibuix d'homenatge, perquè clar, Peric va morir l'any 95,
Vázquez Montalbán va venir una miqueta després, és a dir, durant molts anys en Fer ha estat fent la vinyeta cada dia doncs parles d'actualitat, de política, de corrupció, de no sé què, però hi ha dies que la notícia del dia és la mala notícia doncs, que s'ha mort una persona destacada, que a més a més. I de fet, poc abans de que el Fer ens deixés, ell havia acomiadat a través de les vinyetes el fuster de Guim, que era gran amic d'ell, gent com el pare Manel, i res. És veritat, el pare Manel va sortir realment pocs dies abans. Pocs dies abans, sí. Home, en Fer, una de les coses que tenia sempre era que estava pendent dels seus amics, no? I que tenia una gran generositat que el feia doncs, que estigués no només sempre disponible, sinó que sempre regalant coses, pensant en tu, trucant-te, preocupant-se. Era una persona d'una generositat extraordinària. No? Fins i tot potser aquest fet de dibuixar més dibuixos dels que tocaven cada dia també és una mostra d'aquesta generositat. Sí. I d'una estima d'ofici, com ell se l'estimava moltíssim. I jo crec que és el gran llegat que ens ha deixat. A part de totes aquestes vinyetes, i el gat per ell. Crec que és un gran llegat. És el que ens ha deixat no és poc. És veritat que tenim un llegat enorme fet d'una obra de 50 anys de publicació a la premsa d'aquest país, però a més hi ha tota l'obra que s'ha fet, diguéssim, darrere. No? Fer va estar director del Papo, va estar director del Juez, va estar a darrere de moltes iniciatives que tenen a veure amb el tipus d'humor, que no et deixen una obra palpable, que és un original, un dibuix, un llibre, un àlbum, una revista que pots veure, que pots fullejar, però que moltes iniciatives, moltes coses no s'haurien pogut fer si ell no hi hagués estat. Pots trobar a través de dibuixants Barcelona, Madrid, amb l'AVE, si no hagués estat pel Fer tampoc. I ell ha fet tot això, es materialitzava en un llibre, també. Un llibre, a vegades es materialitzava una exposició, a vegades es materialitzava un sopar, hi havia moltes maneres. Un sopar sí. Fins i tot, ja que som a Cornellà, una curiositat, el Premi IVA, que es dona al millor historietista professional. Aquí tenim una vitrina a l'exposició, el premi que va rebre Fer premiat per l'Ajuntament de Cornellà. Quan ell el va rebre, el premi era una placa que donava a la Montilla quan era alcalde, i jo sé que van tenir un accident i van xocar, i van caure, és molt de nyiguinyoll, i Fer li va dir al moment, això heu de fer, si doneu un premi que es diu va, i van donar dels grandíssims dibuixants d'aquest país que tenien personatges fabulosos com els de la puta Mili o el Màquina Baja, doncs el Fer li va dir, heu de fer una estàtua del Màquina Baja, serà un premi xulíssim. I gràcies a que el Fer va dir de fer una estàtua, el premi va va passar a ser l'estatueta del Màquina. Val la pena aquesta exposició o no val la pena? Sí, home, tot el que pugui conèixer una mica, la figura d'en Fer, ha de venir aquí fins al 14 de febrer, que hi ha temps, visitar aquesta cosa que val la pena. Sí. Val la pena per la gent, diguem, pels nostàlgics també, no? De la revista com el Papus, i realment per la gent jove que realment vulgui conèixer, vulgui apropar també, no només a la figura del Fer, sinó conèixer una miqueta, com és aquesta professió de l'horogràfic. Una exposició que és una exposició que val la pena. Sí, em sembla que si coneixes el Fer hi trobaràs a gust perquè el reconeixeràs la seva obra i la seva trajectòria, però fins i tot si no el coneixes, si no saps qui és, de què m'estan parlant, és veritat que és una exposició que et permet endinsar-te en un personatge que és fonamental en aquest món i que val la pena conèixer. I a més que ell estaria content que s'hagi inaugurat aquest any, coincidint amb el 25è aniversari de la mort del Jaume Peric. I el fet que l'exposició del Peric, hi hagi una exposició del Peric avui, i la seva també paral·lela, ell estaria content amb això. El fet que hagin coincidit en aquest... En Fer sempre estava content. Sempre, però sí. sí. Anem a veure l'exposició?